A las 11 de la noche, el honorable señor Tarradellas, los jefes de partidos políticos aquí presentes y yo personalmente como representante del presidente del gobierno, don Adolfo Suárez, hemos llegado a un acuerdo sobre el restablecimiento provisional de la Generalidad. Dentro de unos minutos redactaremos el texto del comunicado en que se explica el contenido de este acuerdo. Com ha dit el senyor Sánchez Terán, fa uns minuts que acabem de posar-nos d'acord, uns acords que s'han pres unànimament, és a dir, tots els partits que van triomfar el 15 de juny, el president de la Generalitat i, naturalment, el representant del govern Suárez, el senyor Sánchez Terán, que jo agraeixo profundament les seves altes condicions de negociador i de la seva lucidesa i comprensió dels problemes de casa nostra. Per nosaltres, catalans, avui és una diada realment històrica. Semblava impossible, però la nostra tecnicitat i el poble català, que tothora demostra la seva fe en Catalunya, ha triomfat i crec que ben aviat veurem la Generalitat restablerta i que el seu president sigui a Catalunya al costat vostre. A tots també molt agraït de la vostra amabilitat i de la vostra cordialitat i permeteu-me que digui visca Catalunya i visca Espanya. Bé, per avui és un dia històric, crec que és molt important, crec que a Catalunya necessitàvem un autogovern i crec que aquesta Generalitat Provisional ens pot donar aquesta possibilitat que a partir de la pròxima setmana puguem tenir un executiu per Catalunya i per poder col·laborar conjuntament amb els altres pobles d'Espanya a construir una societat més democràtica i més lliure. Mira, avui és un dia important per Catalunya. És un dia important per tots nosaltres. Jo vull fer constar aquesta hora de la matinada en què tots estem molt cansats, però dir i expressar que a partir d'aquest moment el que importa i és ja nou objectiu essencial és començar a afrontar els problemes concrets que té plantejats el país. El problema de l'atur, el problema econòmic, el problema de la crisi econòmica. Jo sempre soc un home que quan un problema ja queda resolt i aquest penso que està en aquests moments quedant resolt, ja en venen d'altres. I aquesta és la tasca que ens hem imposat, seguir resolent problemes. Com ho han dit els meus companys, aquest és un dia històric, un dia important per Catalunya, però jo diria també que és un dia important per tot Espanya, perquè l'exemple que s'ha donat d'unanimitat i de tenacitat en la defensa de la identitat a Catalunya és un exemple important per tot Espanya. Sobretot em sembla que hi ha una cosa que val la pena de recalcar, i és que l'acord al qual hem arribat, hi hem arribat per unanimitat. Això són les coses que havíem indicat molt sempre, que aquesta Generalitat Provisional, més important que fins i tot pel seu mateix contingut, la importància és el reconeixement polític del fet, més important que pel seu contingut era perquè tothom i concretament les forces polítiques catalanes l'acceptessin com un instrument vàlid de treball al servei de Catalunya. Ha estat un dia important, suposo que tots els que m'han precedit han dit el mateix, però realment així ha estat. S'ha aconseguit un acord després d'unes negociacions que han durat tot el dia d'avui i que són la culminació de tot un procés anterior. Estic molt satisfet i aquest govern de la Generalitat Provisional crec que constitueix un embrió de poder polític important per Catalunya mentre es va negociant l'Estatut a les Corts Espanyoles. Ha representat aquesta recuperació de poder polític que busquem, aquest deixar clar que Catalunya dintre del conjunt espanyol doncs, té una personalitat definida, una personalitat pròpia, i que aquesta personalitat ha de ser reconeguda i que això comporta una capacitat d'autogovern i un dret a l'autogovern. Després hi ha hagut una altra cosa molt important i és que al final l'acord s'ha pres per unanimitat. Això és molt essencial. La Generalitat no arriba com la Generalitat d'uns quants, com podia haver sigut fa 3 setmanes, en les quals hi havia sectors molt extensos del país, que la forma com arribava no els acabava d'agradar, avui arriba com un fet d'unanimitat. I això és molt més important que qualsevol altra cosa per a aquesta Generalitat, o serà la Generalitat de tots, com hem dit moltes vegades, i aleshores en farem una gran eina de treball col·lectiu, una gran eina de construcció de Catalunya, o bé serà, o bé seria, hauria estat, i no és ja, i això és un gran bé, hauria estat una mena, diguem-ne, el resultat de la lluita d'uns amb uns altres, dels que ens queden contents i uns altres no,
i això hauria destruït la Generalitat. Ara, tal com està, la Generalitat, que de moment no tindrà totes les atribucions que caldria i que no podrà, i això s'ha de dir en el país perquè tingui paciència a resoldre tots els problemes que hauria de resoldre, però és una gran eina, és un gran instrument de treball col·lectiu, si ens hi posem entre tots, i per tant és també un motiu, i això és el que jo voldria que quedés clar davant del poble de Catalunya, és un motiu de gran esperança. La Generalitat obre un camí a l'esperança i jo ho aprofito per demanar a tots els catalans que l'acceptin, aquesta guia de l'esperança, que hi creguin en el país, que tots junts farem un gran país. Un dia històric i que acaba una negociació començada doncs, els primers dies de juliol i darrers de juny a Madrid. Ha estat treballosa, com totes les negociacions, però no pas tant més que altres, que sempre la política exigeix hores dedicades i una atenció permanent, de manera que hi ha hagut sessions com la d'avui, de tot un dia, i també n'hi va haver a Perpinyà, a Sant Martin-le-Beau, a París, a Barcelona, i finalment s'ha arribat en aquest resultat. Jo trobo que és un gran èxit i és la normalitat que ve de nou a Catalunya i a Espanya. Sense l'autonomia de Catalunya no hi pot haver una normalitat democràtica en lloc d'Espanya. Mi opinió es muy favorable. Naturalmente estoy muy satisfecho de haber podido participar en un acuerdo que creo es de trascendencia histórica para Cataluña, que va a permitir poner en marcha de nuevo la Generalitat a partir de un principio que garantiza, a mi juicio, que esta Generalitat será una Generalitat democrática que responderá, aunque sea a través de un proceso, a los deseos y aspiraciones del pueblo de Cataluña, a las esperanzas con las que ha luchado el pueblo catalán en estos 40 años. Sí, jo comparteixo l'opinió de l'amic López Raimundo. Voldria dir només que per mi la Generalitat, a pesar de tots els seus inconvenients que comporta el fet que sigui de caràcter provisional, suposa un avenç cap al procés de democratització del país i, lògicament, la recuperació de la identitat de Catalunya per la que hem lluitat durant tant temps i que ha sigut objecte de la campanya electoral per part de gairebé totes les opcions polítiques de Catalunya. Bé, el capvespre és un dia de joia per tots. Per fi hem obtingut l'acord final que ens porta al restabliment de la Generalitat i especialment per nosaltres, els homes d'Esquerra Republicana de Catalunya, que vam portar la Generalitat l'any 31, el dia d'avui és un dia memorable.